Sant Jordi era un valent soldat, Sant Jordi era un valent soldat, Sant Jordi era un valent soldat, tot sol va matar el drac. Hola, nins i nines, el que vosaltres heu sentit xerrar de Sant Jordi? Estic segur que sí. Però coneixeu la llegenda? Sabeu de on ve tota aquesta història del drac, la princesa i el cavaller? Jo ara vos ho contaré. Comença així. Fa molts i molts anys hi havia un poble on els seus habitants vivien molt atemorits, estaven espantats. Sabeu per què? Perquè de vora el poble hi havia una cova. I a dins la cova hi vivia un drac ferotge, un drac amb unes dents totes llargues, llargues, llargues i grogues, perquè no se les rentava mai. I una llengua verda i peluda, que feia una pudor. I tenia uns ulls que només mirant-los te regiraves cop. Aquest drac cada dematí, quan se despertava, tenia molta gana. Els habitants del poble, que estaven escoltant, sentien... I s'avisaven un en l'altre. Ai, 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 que el drac s'ha despertat. Cadascú cap a casa seva, que el drac s'ha despertat. Quedau confinats, que ningú no surti. I tancaven portes, finestres i finestrons. I el drac, que tenia molta gana, baixava cap al poble i se menjava tot el que trobava que estàs viu. Que trobava una guarda d'ovelles. Que estaven pasturant tranquil·lament. Obria aquella bocota i se les menjava totes i no en deixava bona ni sa cova. Que trobava unes vaques. Obria sa bocota i se menjava ses vaques. I després se'n tornava cap a sa seva cova, panxa plena, a tornar a dormir. Els habitants del poble varen decidir que d'aquesta manera no podien seguir, que era impossible que el drac vengués cada vegada en el poble. I varen pensar una solució, i era... Totes les persones que tinguin qualque animalet a casa seva farem un sorteig i el deixaran a davant la cova del drac mentre ell encara estigui dormit. D'aquesta manera, quan el drac se desperti, trobarà aquests animalets just a l'entrada de la cova i no baixaran al poble. Menjarà, però nosaltres al manco podrem estar tranquils. I així ho varen fer. Varen posar tots els noms de dins una bossa i anaven traient. Avui ha tocat en Martí dur els seus animalets. I en Martí, que tenia un parell d'ovelletes, duia les seves ovelletes allà a l'entrada de la cova quan el drac encara dormia. I el drac se'ls va menjar totes. Avui ha tocat en Margalida. No, en Margalida només té dues gallines. Me sap greu, però li has de dur. I en Margalida agafava les gallines, les duia davant la cova i el drac on se les menjava. Mentrestant, la gent del poble estava molt trista i cantava una cançó que deia així. És molt trist viure així, aquest drac mos té assustats. És molt trist ser infeliç, perquè el drac mos vol menjar. No sabem què hem de fer, això no s'acaba mai. És que surten al carrer, no sabem si tornarà. El drac ferotge té molta gana i per més que menja no se li es passa. El drac pudent és un dolent que vingui ja un heroi valent. Un dia, però, els animalets se varen acabar. Oh, oh, oh! I la gent del poble, quan varen sentir el drac que no tenia per menjar, se varen tornar a espantar. Ai, el drac! Ai, que no té cap animalet! I se varen reunir per decidir veure com ho podien fer. Varen trobar una solució que no agradava a ningú, però era l'única que tenien. Varen decidir que posarien el nom de tots els nins i les nines a dins una bossa i que cada dia traurien un paperet amb aquest nom. El nin o nina que li tocàs se n'aniria a davant la cova del drac perquè el se menjàs. No hi ha altra solució, varen dir. Però sabeu què va passar? Que justament el primer dia varen treure el nom i via va tocar a la princesa, a la filla del rei. El rei, quan va veure allò, va dir, no, per favor, no, la meva filla, no, ets l'únic tresor que tinc. Jo vos donaré les meves joies, el meu castell, les meves sabates, els meus vestits, però la meva filla no se'n pot anar allà. I la princesa, que sabia que ho feia per bé del poble, li va dir, no, papà, si m'ha tocat a jo, jo me n'he d'anar cap allà. I així els habitants del poble viuran tranquils, perquè tots som iguals. Quina pena, quin espant, a sa princesa li ha tocat
es drac l'espera, ja veuràs que sa princesa menjarà. Princesa pobra, el rei està molt trist perquè sa seva filla ara haurà de partir. Ses joies, sabates, corones i castells de res no li serveixen, per més que sigui rei, per més que sigui rei, per més que sigui rei. Mentre cantaven això, sa princesa ja havia arribat a davant sa cova del drac. I el drac, quan va sortir, que va veure aquella nina tan guapa i preciosa, va començar així a salivar i va dir: ja veuràs tu si serà bona i tendra. I se va atracar cap a la princesa, que estava tota tremolant i tota espantada i plorant. I el drac va obrir la bocota i just en aquell moment se van sentir un cavall, unes potes d'un cavall que arribaven. I just de davant el sol, enlluernant, varen veure un cavaller. Anava tot vestit de blanc, amb una corassa platejada que lluïa. I quan va veure l'escena, va treure la seva llança i va dir: drac, ferotge, no te menjaràs a la princesa. I el drac, quan va veure aquell cavall i aquell cavaller, ja no se van recordar de la princesa. Allà hi havia una bona trossada per menjar. Se'n va anar escapat cap aquí on hi havia el cavaller i el cavall, i amb la bocota oberta va estar a punt de menjar-se Sant Jordi. Però en Jordi, que era el nom del cavaller, era un valent que tot d'una estava acostumat a lluitar, i tot d'una, plam, li va clavar la seva llança en el cor del drac. El drac va dir: oh, que has fet, insensat, la llança m'has clavat, no vols que ara me moriré? I va donar dues voltes i badabum, va caure en terra. De sa sang que va sortir, per màgia, varen florir un roser, i aquest roser tot d'una va treure unes flors vermelles. Sant Jordi en va agafar una i la va regalar a sa princesa en senyal del seu amor i de sa seva protecció. La princesa estava molt contenta, i ja no vols dir que els habitants del poble, tothom estava molt content, perquè Sant Jordi els acabava de salvar. I se varen posar a cantar aquesta cançó que tots sabem. M'ajudava a cantar-la? Sant Jordi era un valent soldat, Sant Jordi era un valent soldat, Sant Jordi era un valent soldat, tot sol va matar el drac. Oli, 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 xup, oli, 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 xup, oli, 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 xup, oli, oli, xupa, xup. I conte contat, que aquest conte s'ha acabat, i espero que us hagi agradat.